no és el que sembla. Embarcat i a punt de marxar. Som-hi, nano. Per fi a Washington. Diana Negra, TV3, Mombasa. Primera sorpresa. El vaixell atraca a l'altra banda d'esport. Això vol dir que mos estalviam un poc de camí. Anam cap a la mesquida. Comença l'aventura. Segona sorpresa. Esta és subida. Joder. Primer dia. Primera etapa. He arribat al grau, ni jo m'ho crec. Increïble. He arribat, tio. Brutal, brutal. I a més m'han portat una nòvia i m'han muntat una festa de cavalls per mi solet. Ara ho veureu. Veieu? Aquí tinc una nòvia a cavall. Dormiré aquí, concretament aquí, davant. Com que hi ha 4 núvols, aprofit per partir vers Favarich. Segona etapa. Aviam com arribem. Què? The Fool on the Hill. The Fool on the Hill. Ja he arribat, fa estona. Allò d'allà al fons és el cap de Favarich. Aquesta nit dormiré aquí. Aquí, aquesta tenda, i aquí carregador. Bé, fins aquí hem arribat avui. Em fa mal un genoll, no puc continuar, està clar. Demanaré si ve un cotxe que em porti fins a Mercadal Aló i en bus fins a Ciutadella, descarregar motxilla i tornar-hi demà. Avui he passat el dia aquí a Ciutadella, descansant, amb cremes antiinflamatòries. Bé, veurem si demà podem continuar per les rutes del sud. De moment estic a Ciutadella, la meva acollidora. La crema antiinflamatòria i amb unes genoeres hem arribat a Son Saura. Vinga. I ara cap a Estelaer i la Turqueta. I allà m'hi quedaré.
Sí. De la Turqueta cap a Cala Galdana. Bé. Aviam com va això del Cala Galdana. Passarem de llarg, comprarem 4 coses al súper i cap a Trebaluja. No sé on dormiré. Vinga. No, vamos. Bé, ja hem arribat a Galdana, final d'etapa. Avui ha anat bé, perquè he sortit a les 7 del matí de Turqueta, a les 10 he esmorzat a Macarella, ja estic a Galdana i m'arribaré fins a Trebaluja, perquè hi ha aigua dolça, me podré rentar bé i a més no hi ha tant merder com aquí. Aquí a Galdana compraré paracetamol, mica de fruita, aigua i tira pelant. Bé, aquí estic a Trebaluja, des de Turqueta, no està malament. Estic una mica cansat perquè és llarg, no és dur, però és llarg. Aquí dormiré. I demà cap a Vinigaus. Anem recuperant intimitat, això està bé. Me n'havia oblidat. Vaig a banyar-me. Quin bany. Això una. I l'altra és que ja m'he quedat sol a Trebaluja. No em digueu que no és magnífic. Allí al mar. Aquí. Val la pena o no? Vinigaus, ja no hi queda sorra. El dia s'ha complicat. M'han fet passar per Rocàs, que he parat a Mercadal, en aquest hotel on ara m'estic. Hola, què tal? Somos nosotros. Perquè m'he de recuperar altra vegada, ja no és el mateix. Per tant, aquí he fet un parell de dies de descans en aquell lloc que és barat també. I continuarem. És més lent del que pensava, perquè Déu-n'hi-do. Però mos anem endavant. Tornarem a lluitar, tornarem a sofrir, tornarem a cagar-la. Aprofito l'escala tècnica a Mercadal per fer fotografies del camí de tramuntana, que me té enamorat. Arribant a Vinigaus a l'hora que normalment marxava. Aquest dematí, quan anava a fer aquest tros, se m'ha buidat de tot de la bateria i he hagut d'anar a Maó a buscar una altra bateria de la càmera de fotografiar. Tot i això, amb la vella he pogut fer algunes fotos, ja veurem. Ara arribaré a Vinigaus, em faré un bany i em posaré a dormir. Us ensenyo el panorama.
Doncs sí, és molt bonic, però hauré de fer algun replantejament. Els genolls em fan molt mal. Aquesta nit hi ha hagut bastanta humitat i alguna cosa no va bé. Hauré de replantejar coses. De moment, a caminar cap a Cala Galdana, el que l'altre dia vaig fer per la costa. Ara ho faré per on marca el camí de cavalls, per l'interior, i aviam com resisteixen els genolls. Ho farem! Sortint de nou de Ciutadella, revisat per un metge, amb pastilla nova, amb pomada nova i amb ànims renovats. Tornem-hi, que no ha estat res, tossut. Bueno, un banyet a Son Bou, ja fa estona que hem arribat. I ara començarem la segona etapa, fi cap a Ca l'Emporter, però dormiré mig camí. Avui això és descansat, molt comercial, però descansat. Cercant un lloc on dormir, m'he fet la meitat de la ruta de demà. Estic ja aquí a 4 quilòmetres només de Ca l'Emporter. Bueno, un dels paratges millors que he passat, per descomptat. Ja veureu les fotos. Bé, com que he dormit a prop de Ca l'Emporter, ja quasi a Ca l'Emporter, he arribat a primera hora, he esmorzat bé, he comprat l'aigua, la fruita i menjar pel dia d'avui, i de fet ja quasi estic arribant a Binissafulla, que és la següent etapa. És a dir, que he fet 3 etapes en 2 dies. Són fàcils per això. Bé, la de Ca l'Emporter és un poc difícil. Se pot fer. Els genolls aguanten, però no he trobat aigua i com que necessito dutxar-me, urgent. Demà aniré a fer nit d'hotel no sé on. Ens trobam a Punta Prima, m'he saltat el tram de Binibeca perquè és massa turístic i tot és asfalt i urbanitzacions. I ara estem aquí a Punta Prima, que també són urbanitzacions, buscant el camí de cavalls. I resulta que no tenim ni aigua, ni menjar, només els albacocs comprats ahir a Mercadal, i resulta que on està més construït és on tenim més problemes de comprar. Bé, espero que d'aquí a que tingui set hagi trobat aigua. Bé, he trobat on comprar menjar i beguda. Ara que molt salvatge no sembla, Acabam d'arribar a Ciutadella en bus. L'última nit passada ha estat d'orilla, d'humitat. De fet, ja he fet tota la costa sud. Per tant, com que només queden serrells, me n'aniré a les Persianes
i les parts de la ruta nord que queden les aniré fent dormint cada nit en un llit. Fins aquí hem arribat, l'aventura del bivac. Però hem fet tota la costa sud de Son Xoriguer a Maó. Iuhu! La represa és al teu municipi. 26 de juny. Eleccions generals. A Ciutadella i acabada la ruta sud vaig a fer algun retall de la costa nord. Per exemple, avui des del Gaiarans, la vall, fins a Cala Morell. Impressionant. Fa 33 anys, aquest juny, més o menys, vam descobrir amb tu, Albert, la vall del Marquès, en dèiem, els Gaiarans, platja d'Estancat, platja d'Esbot, i ara me vaig a fumar espeta que no me vaig saber fumar. En el seu moment amb tu. Les voltes. O què? Avui és dissabte, toca bugada, estem a la lavanderia. Ja, per fer net. Aquí la tenim. Au. Ja aniré a llegir un llibre que en tinc per 49 minuts. Pim-pam. No s'entén Menorca, almenys jo, sense la consola. Com diu en Gerard Piqué,
Con ella empezó todo. Carn en suc, ensaladilla, llengo, bananes, bananes. No us ho perdeu per res del món. Doncs bé, per mi Menorca, en el fons, sempre serà una cosa sense casco. I tira com puguis. Sense paraules. Adéu. Tot i que no en tinc masses ganes, vaig a fer-me un peta a l'oficina d'espetes en memòria dels que hi són i dels que no hi són, de tots els que han estat i dels que seran. Vinga, això ja s'acaba. Darrer dia, la Ciutadella, bé, a Menorca, i caminant cap a Cavalleria, com als vells temps. Aviam si la trobo bé. Aquest dia la vaig veure des de dalt i estava preciosa. Sense algues, i avui dependrà del mar, però m'apareix que està ben col·locat. No m'ho puc creure. Cala mica tota per mi. Bé, això s'ha acabat. Estic a separada del bus, per cert l'he perdut. Veurem si l'altre enllaça amb l'autobús que m'aporta al nou port, que ja no s'hi pot arribar a peu. Mira, serà que Menorca me vol retenir. No hi posarem massa inconvenient, no? Sense un duro ja veurem com torno. 6 bitllets per, ja veurem. A l'aventura. Bé, aquí, des del port de Ciutadella, sortint del port de Ciutadella, s'acaba l'aventura. I encara queda per respondre la pregunta de qui pertany aquí, entre l'illa i jo. En fi, hasta aquí hemos llegado. No ho veus, tio, no ho veus. Vinga, fins una altra. Entra música. Μπορεί και να είναι απ' τον καπνό, μπορεί
κι απ' τον αγέρα τα βουρκωμένα μάτια μου και τούτη παγωνιά. Μπορεί και να απ' τον καπνό που θάμπωσε τη μέρα κι όχι από σένα μάτια μου που άνοιξε σπάνια. Μπορεί και να απ' τον καπνό, μπορεί και απ' τον αγέρα, μπορεί και από τα απόδειπνο το μελαγχολικό. Μπορεί και να απ' τη φωτιά, μπορεί και από το χιόνι, το δάσος που ρημάχτηκε και διώχνει τα πουλιά. Μπορεί και να απ' τη φωτιά που τη ζωή μου ζώνει κι όχι από σένα μάτια μου που άλλαξες φωλιά. Μπορεί και να απ' τον καπνό, μπορεί και απ' τον αγέρα, μπορεί και από τα απόδειπνο το μελαγχολικό. Yo que pillaba unas vacaciones muy malas. Yo quería una más bella, o Benidorm. Porque aquí, del bosque, piedra, silencio, no hay ni váteres. Además todos te hablan en catalán. La mierda, vaya. La puta mierda.